Hola, bon dia a aquesta nova sessió de pensaments. Avui presentem l'informe anual que fem des de l'Observatori de la Fiscalitat dels Residus, que s'anomena les tasses de residus en Espanya 2024. I la presentació la farem entre el Raimon Ràfols, la Maria Calaf i jo mateix, Ignasi Puig. I començaré jo presentant, si podem posar en pantalla. Molt bé. Doncs Bé, començaré jo presentant els elements generals, que bàsicament serà el marc normatiu i alguns aspectes metodològics. Després li passaré al Raimon perquè presenti els principals resultats de l'estudi de la situació de les taxes de residus a Espanya el 2024, auxiliares com comercials, i reprendré jo per presentar-vos la part de cobertura de costos i evolució dels principals resultats d'aquests informes que fem des de 2015, i després parlarà la Maria Calaf sobre les principals tendències que observem en matèria de sistemes de pagament per generació. Molt bé. Doncs, en quant a marc normatiu, com sabeu, les taxes de residus és un tribut municipal, per tant, la seva principal regulació és la llei d'hisendes locals. Aquesta normativa era l'única regulació fins a l'any 2022 de les taxes de residus, i això és el que explica doncs, la gran diversitat de situacions que ens trobem entre els ajuntaments. Però la llei estatal de residus del 2022 va establir importants novetats en aquesta matèria. Concretament, en el seu article 11.3 diu que las entidades locales establecerán en el plazo de 3 años, que finalitza el 10 d'abril de 2025, una tasa o, en su caso, una prestación patrimonial de carácter público no tributaria específica, diferenciada y no deficitaria, que permita implantar sistemas de pago por generación y que refleje el coste real directo e indirecto de las operaciones de recogida, transporte y tratamiento de residuos, incluidos la vigilancia de estas operaciones y el mantenimiento y vigilancia posterior al cierre de los vertederos, campañas de concienciación, así como los ingresos derivados de la aplicación de la RAP o de la venta de materiales y de energía. És a dir, fa una enumeració exhaustiva o bastant més exhaustiva de la que teníem dels aspectes a incloure, i sobretot indica que ha de tractar-se d'una figura específica i no deficitària. Per tant, aquells municipis que no tenien taxa ja quedaven o ja quedarien fora de la, de la llei. A més, l'article 11.4 enumera diferents possibles criteris de diferenciació que es poden tenir en compte per part dels ajuntaments a l'hora de les entitats locals a l'hora de configurar les taxes. Per exemple, l'ús de les deixalleries, el compostatge domèstic, o situacions, diguem, més relacionades amb la capacitat econòmica. Molt bé. D'altra banda, ja començant a la presentació de l'estudi d'aquest any, el que hem fet és un mostreig de 131 municipis espanyols, dividits en 5 estrats de població, en funció doncs, del seu nombre d'habitants, des dels municipis més petits fins als municipis més grans, que inclouen bàsicament capitals de província. Aleshores, mirem diversos aspectes qualitatius de les ordenances, com per exemple si la taxa existeix, qui la cobra, si és un ajuntament o una mancomunitat o algun altre tipus de local, quin és el fet imposable, etc. I potser el que és més vull dir, rellevant és que també es fa una anàlisi a nivell quantitatiu on s'analitzen les quotes de les taxes, i per fer-ho el que fem és definir una llar tipus i 11 comerços tipus, perquè aquesta és l'única manera de poder comparar les taxes atès a la seva gran diversitat. Aleshores, mirem el que paga aquest llar tipus i els 11 comerços tipus en totes les 131 ordenances. Després, també, el que fem és calcular la cobertura de costos que assoleixen les taxes de residus, en aquest cas amb un decalatge temporal, perquè la informació només està disponible amb un cert retard en les bases de dades de liquidacions dels pressupostos de les entitats locals del Ministeri d'Hisenda. I aquí li passo la paraula al meu company Raimon perquè presenti els principals resultats de l'estudi de 2024. Val, doncs seguint, com deia l'Ignasi, ens hem trobat aquest 2024 que la immensa majoria, bueno,
tots els 131 municipis estudiats menys un, que és Valladolid, té taxa de residus o alguna figura doncs equivalent, no? Ja sigui un preu públic, que això són només 2 municipis que tenen un preu públic, que són casualment 2 municipis catalans, que és Barcelona i Lleida, però només pel que fa als residus comercials. I també hem trobat que hi ha 7 municipis que tenen una prestació patrimonial de caràcter públic no tributari. Aquí ja són més diversos amb la geografia. També, però sí que és veritat que aquesta prestació patrimonial, només en el cas de Palmes, en la recollida, val? Perquè en el tractament sí que té una taxa, i en canvi a d'altres estan mancomunades i són només pel concepte de tractament, com és el cas de tota la mancomunitat de Pamplona, que hi ha 3 municipis que es troben en aquesta circumstància. Llavors també ens hem trobat que hi ha municipis que tenen una taxa, però només comercial, no tenen una taxa domiciliària, que és el cas de Madrid, Màlaga o Les Palmes, que són els municipis més grans que ens hem trobat amb aquestes característiques. I això, no? Diguem-ne, però podem dir que majoritàriament, molt majoritàriament, la figura escollida pels diferents municipis és una taxa. Aquí, aquesta següent figura parla sobre la titularitat d'aquests instruments, que és bàsicament, com podeu veure, amb tots els estrats, la majoritària és la municipal, no? És municipal. En canvi, però, existeix també en molts municipis, no arriba al 17% de municipis que tenen aquesta gestió de la taxa mancomunada, i com veieu, l'estrat predominant és els dels municipis petits, que és el grup 1, I també, i conforme es van fent grans, doncs es va reduint, però també és veritat que en alguns, no molts, municipis grans també es troben en aquesta circumstància, i alguns fins i tot també tenen això, no? Que la recollida és municipal i la mancomunada, i el tractament és mancomunat. I entrant ja a les taxes domèstiques, després parlarem de les comercials, veiem que la majoria dels municipis, bueno, la majoria no, però un 46% dels municipis tenen quotes fixes, és a dir, que tothom paga el mateix, independentment de diversos, bueno, de les variables que altres municipis sí que recullen, i que veiem que en la seva majoria la que es recull majoritàriament és la localització, no? Si es troben doncs, al municipi o a les urbanitzacions, diguem-ne, de l'exterior del terme municipal, etc, no? Però altres també, en menor mesura, també trobem el valor cadastral, o també el servei rebut, que és a vegades, no, de que només algun barri fa una recollida determinada, com el porta a porta, o el fet de les vies aïllades que es troben, bueno, que paguen diferent perquè reben un servei diferent, etc. No? Però ens trobem això, que, que altres variables que potser serien, no, que serien més concretes per equivalents a la generació de residus real d'aquestes famílies, doncs es troben en menor mesura a la mostra, perquè també són, com per exemple, els ocupants de la vivenda o d'altres, perquè és difícil d'obtenir aquesta informació per part dels ajuntaments. I en menor mesura també existeix municipis que tenen la quota lligada al consum d'aigua, o el fet també que cada cop ens ho trobem més que hi ha vivendes turístiques i per tant tenen una quota diferent, tot i que hi ha municipis que això ho trobem en les quotes domèstiques, en canvi d'altres això ho recullen a les quotes comercials. La següent figura que veieu és els beneficis fiscals que estan associats a aquestes ordenances domiciliàries.
La majoria van lligats a criteris de renda, no? A tenir uns topalls de renda determinats. En menor mesura també trobem pensionistes, altres mesures de caràcter social, com per exemple, no? Famílies d'exclusió social, gent que està a l'atur, amb graus de dependència, etc. No? I després ja, en menor mesura, veiem que els beneficis fiscals de caràcter ambiental, que són força més. La majoria, bueno, l'important gruix es dona amb les de caràcter socioeconòmic. També hem de dir, però, que aquest gràfic, o sigui, pot ser que un mateix municipi tingui diversos beneficis fiscals, ja sigui per criteris socioeconòmics o ambientals. Per tant, és un gràfic que és del total que hem vist, no no es compta un benefici per cada municipi de la mostra. Com veieu, els beneficis fiscals ambientals són molt reduïts encara, només els més preponderants són aquests tres que hem ficat aquí, que és acollir-se a algun tipus de campanya de separació, de porta a porta, etc. L'altre és l'ús del punt net i el compostatge domèstic. I com veieu, de la mostra de 131 municipis, no arriba en cap cas al 7% d'aquests municipis estudiats. I a nivell més quantitatiu, pel que fa als domicilis, hem fet, d'aquests 131 municipis, hem fet una mitjana. La mitjana és la mitjana simple, diguem-ne, és de 97,85 euros, seria la mitjana d'aquestes quotes domèstiques, però nosaltres fem també una mitjana ponderada en funció del percentatge total de la població de cada estrat, que creiem que és més acurat donar aquesta xifra. I per primera vegada, després l'Ignasi ens parlarà de l'evolució de les taxes de residus, perquè fa uns quants anys ja que fem aquest estudi i amb aquests criteris, per primera vegada superen els 100 euros de mitjana de la quota domèstica. També veiem com hi ha una alta variabilitat, però. Hem fet aquesta mitjana, però ens trobem sobretot com més petit és el municipi, la variabilitat és més àmplia. Com veieu, en els grups petits, en els municipis petits, que són a l'estrat G1, trobem des d'un municipi que la taxa és de 0 euros. La taxa existeix, però amb el Covid la van reduir a 0 euros i, per tant, l'han congelat de moment fins aquí, veurem l'any que ve. I això és un municipi de Càceres que es diu Aldea Centenera, i la major taxa que hem trobat és a Agullana, a Girona, que és de 268,61 euros. Per tant, això, veiem aquesta alta variabilitat. Pel que fa a les taxes comercials, també, com deia abans, existeix una gran variabilitat de criteris a partir de les quals s'estructura aquesta quota comercial. La majoria va vinculada a l'activitat, al tipus d'activitat comercial, i després seguit per la superfície. En molts casos també les quotes comercials conjuguen més d'una variable, i per tant, com dèiem abans, això fa que siguin molt, molt, molt diferents. D'altres remarcables serien el nombre de treballadors, el valor cadastral dels locals, el consum d'aigua, etc. Però, com veiem, els principals és l'activitat i la superfície, que normalment s'estructura en una superfície i a partir d'aquí es fixa la quota. Pel que fa als beneficis fiscals per als comerços, cada cop veiem amb més freqüència com es dona, es beneficia la gent que contracta un gestor privat per gestionar els residus dels comerços.
Aquesta seria la principal. Llavors, d'altres, no? Locals inactius, el servei rebut, com dèiem abans, no? Depèn si el comerç està al centre, està allunyat. I també en menor mesura ja trobem doncs, entitats sense ànim de lucre, sí, les administracions públiques, etc. La variabilitat en aquest cas és encara més gran. Sobretot trobem que la variabilitat és molt gran amb 4 d'aquests 11 comerços tipus, que són les oficines bancàries, que hi ha molts municipis que aprofiten per independentment, diguem-ne, de la seva generació, aprofiten per gravar-les fortament, diguem-ne. D'altres, i els altres que sí que van ja més en funció de la generació de residus són els hotels, els supermercats i els restaurants, que són els que generen potencialment més residus i, per tant, on trobem també una variabilitat més gran no, d'aquestes quotes. I aquesta variabilitat també la trobem molt amb els municipis o bé petits o bé molt grans. I diria que ara ja l'Ignasi pren la paraula un altre cop perquè us parlarà de la cobertura de costos. Sí, com hem comentat, un dels aspectes més destacats de la llei 722 és l'obligació de cobrir costos, i en aquest sentit el que hem fet és fer un buidatge dels pressupostos de les entitats locals que centralitza el Ministeri d'Hisenda, i, i d'aquí se'n deriven uns graus de cobertura que ara us comentaré. Però sí que volia dedicar un segon a dir que aquesta base de dades té algunes limitacions, ja les hem analitzat en profunditat en estudis que estan disponibles, però bàsicament que no tots els municipis responen amb el mateix grau de detall, que les comunitats forals no hi són i que alguns aspectes, potser això és el més rellevant, de transferències entre entitats locals es perd la traçabilitat de si corresponen o no a residus. També cal dir que el Ministeri d'Hisenda obliga a apuntar a l'ingrés o en el camp de recollida o en el camp de tractament, i com sabeu, o com hem dit, també moltes taxes de residus són per als dos conceptes. Per tant, els municipis realment, en alguns casos, imagino que tenen dificultats per imputar-la en un costat o en un altre. En tot cas, els ingressos de les taxes per recollida van ser 1.705 milions d'euros i els ingressos per les taxes de tractament 573 milions l'any 2022, mentre que les despeses van ser de 3.947 milions. Això dona un grau de cobertura per l'any 2022 amb els pressupostos liquidats ja tancats, el 57,7%. Després veurem l'evolució d'aquesta xifra en els darrers anys. Bé, aquesta és una de les gràfiques importants del treball, és l'evolució de les quotes mitjanes per estrat i en global de les quotes mitjanes per les llars. Val? A l'esquerra amb euros any, a la dreta amb números índex, que és on em centraré. Bàsicament, podeu veure que des de l'any 2015 al 2020 l'evolució de les quotes mitjanes va ser pràcticament idèntica a l'evolució de l'IPC. Aleshores van venir tres anys, 2021-2023, on l'IPC va tenir fortes pujades i, en canvi, les quotes mitjanes van seguir una evolució bàsicament lineal, per tant, per sota de l'IPC. I el 2024, i aquest potser és un dels principals titulars d'aquest estudi, per primer cop en els darrers anys, les quotes pugen per sobre, clarament per sobre de l'IPC. Concretament han pujat de mitjana el 7,86% front al 3,1% estimat de l'IPC pel 2024. Això suposo que indica que ja els ajuntaments han fet un primer esforç per anar-se apropant en principi a l'objectiu de cobertura de costos, si bé, com veurem a continuació, encara s'està lluny d'assolir. En el cas de les quotes comercials, al tenir 11 comerços tipus i de tanta heterogeneïtat és més difícil donar un sol missatge, però sí que veiem que algunes de les categories que més han pujat el 2024 han sigut bars, restaurants, hotels i supermercats,
que són 4 de les categories més generadores de residus. Per tant, cal entendre també que els ajuntaments estan fent un esforç, encara que no sigui encara en pagament per generació, sinó amb estimacions indirectes, perquè aquestes categories que més generen tributin més com els hi correspon. Aquest és un altre gràfic important, el que comentava, no?, de l'evolució de la cobertura. El 57,7% del 2022 és la xifra que us acabo de presentar. És una xifra molt semblant a la del 2021, però el que ens ha sorprès és que una primera estimació amb dades de fins a novembre de les cobertura del 2023 és que ha caigut fortament. Ja dic, són dades provisionals, però tanmateix, malgrat les taxes estan pujant per sobre de l'IPC, com deia, bueno, el 2023 encara no era així, el 2024 sí, però el 2023 encara no era així, la cobertura o sigui, els costos estan pujant molt més que els ingressos. Val? És a dir, el 2023 la pujada de les taxes va ser una mica per sota de l'IPC, en canvi la cobertura els costos van pujar molt més, això fa que el grau de cobertura hagi baixat sensiblement, és a dir, ha caigut 5 punts. Ja dic, són dades provisionals, però segurament els números finals aniran per aquí, i això és important perquè vol dir que els ajuntaments, de fet, s'estan allunyant del grau de cobertura del 100% que la llei els obliga. I ara li passo la paraula a la Maria Calaf perquè comenti les tendències sobre sistemes de pagament per generació. Sí, bon dia. Gràcies, Ignasi, gràcies, Rai, per la presentació que heu fet sobre l'estudi. Jo us presentaré en uns 10 minuts les tendències que s'observen i algunes certeses al voltant del desplegament i de la implantació de sistemes de pagament per generació. Si podeu passar. En primer lloc, s'observa en els últims anys que el desplegament és força ampli a nivell internacional, a nivell europeu, sobretot doncs, en països com Estats Units, com països centreeuropeus com Suïssa, Alemanya, Itàlia, compten amb nombroses experiències des d'inicis i mitjans del segle XX, i en canvi a nivell estatal el desplegament és molt baix. Actualment compta a Espanya amb poc més de 40 experiències, la primera d'elles el 2003. En segon lloc, fruit dels nombrosos assessoraments que hem realitzat des d'END, s'observa que en el disseny dels sistemes de pagament per generació hi ha diversitat d'estructures possibles de taxa justa i de pagament per generació al voltant de sistemes de porta a porta o de contenidors intel·ligents. També les fraccions que s'utilitzen per gravar o bonificar són diverses i es fan servir especificitats pròpies per als models comercials, per segones residències, bolquers, pisos buits, etc. Aquí us he dibuixat un garbuix de les variables que entren en joc en el moment de dissenyar els sistemes de pagament per generació i que s'han de tenir en compte, i que, per tant, això fa que el resultat no sigui mai un disseny únic. Endavant, sisplau. En tercer lloc, també s'observa que al voltant dels sistemes de recollida de contenidors intel·ligents encara hi ha poca experiència en implantació de taxa justa, tot i que en els darrers anys ja hi ha hagut alguna experiència de bonificació per participació, sobretot al voltant de la fracció orgànica, i comença a haver alguna experiència de pagament per generació per la fracció resta i envasos, però són poques i, per tant, el resultat encara és poc conegut, i, per tant, els hi falta encara certa trajectòria, tant en temps com en transparència dels resultats. Tot i així, a nivell europeu, les experiències que ja hi ha de fa més anys mostren bons resultats. En quart lloc, el fenomen del turisme de residus, que és el fenomen que es dona en el moment d'implantar sistemes de pagament per generació o també sistemes de recollida porta a porta, també es dona, que és el fet que l'usuari se'n va al municipi veí a llançar els seus residus per evitar de fer servir el sistema del seu municipi, fa que estava la següent, el 4. Fa que el que fa és que aquest fenomen apareix en el moment d'implantar sistemes de pagament per generació.
I això fa que és un fenomen que sigui difícil de determinar. És difícil de determinar el percentatge que significarà i també és difícil de determinar el percentatge que significa en el moment d'implantar, no? Algunes mesures per pal·liar, per evitar que aquest fenomen sigui important, no? Sigui més gros. Doncs en el moment de dissenyar la taxa de pagament per generació hi ha un parell de mesures que poden introduir-se per prevenir, per minvar aquest fenomen. D'una banda, introduir, per exemple, una taxa més alta per als 0 lliuraments de fracció resta. Sobretot també aquí intentant evitar intentant incloure una exempció per als habitatges buits, per exemple, que ho certifiquin per no pagar aquesta taxa més alta per 0 entregues. O, d'altra banda, també es pot exigir un mínim d'aportacions per les fraccions bonificades. Per exemple, la fracció orgànica o les fraccions que estiguin bonificades, exigir un mínim per recuperar aquesta participació i evitar que hi hagi aquest fenomen. Endavant. En cinquè lloc, també s'observa que hi ha cada vegada més major presència de sistemes tecnològics per la identificació, per identificar l'usuari i per aplicar aquests sistemes de pagament per generació. I això va en detriment d'un declivi dels sistemes més tradicionals com són el pagament per bossa o també anomenat sistemes de prepagament. Aquests sistemes més digitals tenen certs avantatges, permeten realitzar un seguiment més automatitzat, gestionar les incidències d'una manera més àgil. No obstant, volíem aquí fer una mica de recolzament a aquests sistemes de prepagament que també tenen alguns avantatges. Per exemple, no és necessari tenir un padró per la part variable. Es cobra per avançat. No és necessari l'adquisició i reposició de cubells, amb TAC o sense TAC. I molt important, no és necessari disposar de personal per tractar la multitud de dades que es recullen amb els sistemes tecnològics d'identificació. No obstant, som conscients que aquesta tecnologia millora sensiblement tot el que és la traçabilitat, de saber qui participa, qui no, poder efectuar el seguiment, etc. Però aquí volíem advertir, volíem posar sobre la taula que només té sentit recollir tantes dades i efectuar un sistema d'identificació automatitzada si realment s'aplica un seguiment i un procediment d'inspecció i sanció posterior o bé si s'utilitzen aquestes dades per aplicar el càlcul de la taxa, perquè si no, això significa una despesa de personal extra que és innecessari. En sisè lloc, la tendència creixent que s'observa també és de cada vegada implantar taxa justa amb sistemes de compensació positiva, el que s'anomenen sistemes de bonificació per participació o pagament per participació, sobretot al voltant de la fracció orgànica, front als sistemes clàssics de pagament per generació, sobretot vinculats a la fracció resta, però també s'utilitza per gravar la fracció en vasos. Aquí volíem advertir d'un parell d'aspectes que ens preocupa a vegades, i és que aquests sistemes de compensació positiva són positius sempre i quan es vigili que l'incentiu que generi sigui suficient, perquè alguns d'ells, alguns dels que s'han implantat, l'incentiu que generen és molt baix. I això es pot modular amb l'establiment dels trams de la part variable de la taxa. I d'altra banda, aquí volíem afegir que també preocupa el fet que si només es dissenya la taxa justa incloent un sistema de compensació positiva sense incloure un sistema de pagament per generació per la fracció resta, que com sabeu es poden combinar els dos sistemes, no gravant la fracció resta s'està deixant de banda algunes opcions molt rellevants com tot el que és la prevenció d'aquesta fracció resta, aconseguir prevenir aquesta fracció resta, que és l'objectiu final de la gestió de residus. Endavant. En setè lloc, volia repassar algunes de les certeses que es donen i que coneixem al voltant de les experiències en funcionament de pagament per generació. En primer lloc, la majoria dels sistemes de pagament per generació a nivell internacional i estatal estan implantats amb el model de base de porta a porta. Amb e-contenidors, com us he comentat, d'origen intel·ligents, hi ha molt menys experiències. Per gravar la fracció resta és molt més robust que el sistema de recollida de base sigui el porta a porta, perquè permet identificar molt millor l'usuari i el contingut dels residus que fa aquest usuari.
a priori. D'altra banda, aquests sistemes de pagament per generació són els més justos d'assignació de costos de gestió de residus i els que assoleixen millors nivells de prevenció de residus. En termes de recollida selectiva, aquí volíem puntualitzar que el gran salt s'aconsegueix amb el canvi de model, no amb l'implantació del sistema de pagament per generació, sinó amb el canvi de contenidors oberts a contenidors tancats o a porta a porta. Aquest és el gran salt. Però amb pagament per generació també s'aconsegueixen millores. D'altra banda, amb els sistemes d'individualització tecnològica, exceptuant, per tant, els de prepagament per bossa, es recomana aplicar darrerament el disseny de la part variable per trams de lliuraments, no un preu unitari per cada lliurament. I això es dissenyen així per reduir el nombre d'al·legacions, queixes que hi pugui haver per part dels usuaris derivats de possibles errors de lectura de la tecnologia que hi hagi pogut haver. Per tant, per evitar aquests problemes amb els errors de lectura, es dissenyen per trams de lliuraments. I aquí volia puntualitzar, tal com he dit en l'anterior, que ull amb la creació d'aquests trams per generar prou incentiu per aconseguir aquest canvi de comportament que es vol en introduir la taxa justa. Endavant. I dues certeses més, i vinculat a això que parlava de l'incentiu, la intensitat de l'incentiu creat, que es creï amb el sistema de pagament per generació, dependrà d'algunes variables, i això és molt rellevant a l'hora de dissenyar un sistema de pagament per generació. En primer lloc, la intensitat dependrà del pes que li donem a la part variable versus a la part general, dependrà de la variabilitat de l'import que s'aconsegueixi de la part variable. En el cas del disseny en preu unitari per lliurament, la variabilitat és molt alta. En funció de trams de lliuraments, aquesta variabilitat serà alta en funció de si hi ha un nombre més alt de trams o menys i dels imports que donem als diferents trams. Per tant, això és important tenir-ho en compte. I per últim, és rellevant la presència d'un tram de no participació, com us havia anomenat, en parlar del fenomen del turisme de residus, per recuperar aquesta participació. I finalment, també es recomana i és convenient en els casos dels sistemes tecnològics tenir entre l'usuari i l'Ajuntament una interfície o una app o una web o un sistema d'oficina o telèfon d'informació en els casos dels sistemes de prepagament per mostrar o per exposar als usuaris el seu comportament. I també és important un software o un full de càlcul automatitzat per calcular la taxa justa. Endavant. Aquí aniré bastant ràpid, però volia bàsicament deixar clar que hi ha certs aspectes legals i de protecció de dades que s'han de tenir en compte en el disseny de sistemes de pagament per generació, vinculat també això als sistemes d'individualització de l'usuari, que alguns d'aquests aspectes ja s'han de tenir resolts. Però volia repassar-ho ràpidament. En primer lloc, gràcies a la llei 7/2022 ja està emparat l'ús de les dades per aplicar taxa justa, però tot i així és necessari informar l'usuari i tenir l'acreditació conforme s'ha informat a l'usuari per tractar les seves dades. A la guia de protecció de dades de l'Agència de Residus de Catalunya, que us referenciem al final d'aquesta presentació, i també l'article 3 del Reglament General de Protecció de Dades Europeu, hi ha informació sobre quins paràmetres mínims cal haver informat a l'usuari legalment. No cal el consentiment per aquest primer punt, però sí que cal el consentiment per si, en el cas que es facin ús de dades complementàries. Si es fa, es genera una app, una comunicació bidireccional entre l'ens local i l'usuari. En aquests casos sí que cal el consentiment exprés de l'usuari. En tercer lloc, per part del responsable del tractament de les dades, que és l'ens local, ha de realitzar una avaluació d'impacte de protecció de dades en els casos en què s'implementin sistemes d'identificació de l'usuari, que són els sistemes d'elevada eficiència que hem comentat de taxa justa, contenidors intel·ligents, i també cal dur a terme aquesta avaluació d'impacte de la protecció de dades en el moment d'implantar taxa justa també. I cal repetir-lo si ja s'havia fet. El contingut d'aquestes avaluacions està en aquest article 35.7 del Reglament General de Protecció de Dades i també hi ha unes plantilles a la web de l'ARC sobre possibilitats de dur a terme aquestes avaluacions. En quart i cinquè lloc, aspectes que cal introduir a l'ordenança municipal reguladora sobre protecció de dades i a l'ordenança fiscal. Hi ha d'haver
aspectes relacionats amb el tractament de les dades, amb la inspecció, els procediments d'inspecció i sanció en l'ordenança municipal, i a l'ordenança fiscal, en l'apartat on es defineixen les tarifes, cal explicar quines dades es faran servir, de quin període, com l'usuari podrà consultar-les, és a dir, hi ha d'haver certs aspectes, i aquests aspectes estan molt ben definits a la guia de protecció de dades de l'Agència de Residus que us referenciem al final. I el criteri de minimització és un dels criteris que s'han de fer servir en tot moment quan es disposa de tantes dades. Només recollir aquelles adequades i pertinents i limitades. Següent, si us plau. I finalment, per acabar, també s'observa una de les tendències a donar major importància als informes tècnic-econòmics darrerament, i això es dona fruit de la debilitat que s'ha observat en el passat perquè hi ha hagut forta litigiositat al voltant d'algunes aprovacions de taxes. En aquest punt, la nota interpretativa del Ministeri d'Hisenda de 2024 va aportar força llum sobre el que s'espera que s'incloguin en els balanços econòmics del servei i que han d'estar presents i detallats en aquests informes tècnic-econòmics que acompanyen l'aprovació de l'ordenança fiscal. Això va ser positiu. Aquests informes tècnics econòmics són rellevants tant si es donen per aprovar una taxa en pagament per generació com sense pagament per generació, però aquí volíem ressaltar que en el cas de les taxes en pagament per generació, aquests informes tècnics econòmics han de contenir una estimació detallada de la generació dels diferents usuaris, de quina generació es preveu, i de com l'estructura de la taxa que s'ha dissenyat permetrà assegurar aquesta recaptació de la part variable de la taxa que s'hagi establert com a objectiu. I amb això ja acabo la meva presentació. Aquí teniu les referències que us he comentat, i l'Ignasi farà el punt final de les conclusions. Molt bé, doncs sí, aquesta és la darrera diapositiva, una mica moda de resum i conclusions. Seguim observant una gran heterogeneïtat en la configuració de les taxes de residus, tant a nivell qualitatiu com quantitatiu. Possiblement la norma del 2022 aporti una mica de convergència. En tot cas, segueixen haver-hi una absència generalitzada de criteris ambientals. Les taxes i de més figures cobratòries encara no estan relacionades amb la generació de residus, excepte un nombre molt petit de municipis, com indicava la Maria, i els beneficis fiscals per incentivar bones pràctiques ambientals encara són força minoritaris. La principal nota destacada de l'informe de 2024 és que s'observa per primer cop després de bastants anys una pujada de les quotes clarament superior a l'IPC, el que indica que alguns ajuntaments van començar a fer els deures per apropar-se a la cobertura de costos, però encara aquesta està molt, molt lluny de l'objectiu legal. De fet, l'hem estimat, malgrat totes les limitacions d'aquesta estimació que ja he comentat, en un 57,7%, un punt menys que el 2021, però amb una primera estimació provisional de que possiblement el 2023 baixin degut a que la pujada de costos ha sigut molt superior a la petita pujada d'ingressos que va haver-hi el 2023, amb la qual cosa encara estaríem més lluny de l'objectiu del 2025. Caldrà estar atents al que passa el 2024, quan la informació estigui disponible. Hem observat que la gran majoria d'entitats locals va deixar perdre un temps essencial per complir les exigències legals. Aquest objectiu se sabia des de l'abril del 2022 i molts ajuntaments no han reaccionat fins pocs mesos abans del termini legal i, a més, sense risc d'equivocar-nos, podem afirmar que un nombre important de les entitats locals no complirà amb els mínims legals exigits. També comentar que en quant a pagament per regeneració, ja hem dit que les experiències són molt preliminars a Espanya, que hi ha una multiplicitat de models, els quals són més fàcils i més robustos d'aplicar amb el sistema de porta a porta, però que cal adaptar les circumstàncies, el model a cada ajuntament, perquè realment el que és clar és que avançar en la línia de pagament per generació és la via a seguir en el futur.
Doncs fins aquí, moltes gràcies i ara tenim temps per preguntes i debat. El que podeu fer és aixecar la mà virtual i us donaria pas. Algú s'anima a trencar el gel? Doncs jo aprofitaré per... Ah, mira, la Gemma. Hola, Gemma bon dia. Nuales, sisplau. Gràcies per les presentacions. Una mica és la qüestió de sempre de l'evolució d'aquestes taxes que en molts casos s'estan intentant fer amb bonificacions perquè és com la forma més fàcil, potser la forma més fàcil d'introduir el concepte, però de cara a penalitzar la fracció resta, com veieu la tendència i sobretot amb models de contenidors amb tancament que potser tenen un altre format? A veure, contesto jo mateixa. És cert, Gemma, és a dir, com deia, doncs es veu la tendència a implantar aquests models de bonificació i els models de pagament per la fracció resta, de moment, com dèiem, no hi ha masses resultats encara disponibles. És a dir, hi ha alguna experiència que està funcionant des d'aquest any 2024 i jo penso que és encara recent per avaluar-ho i per poder donar resultats, almenys a l'estat espanyol. O sigui, no sé si tu, Ignasi, vols afegir alguna cosa. Bueno, una reflexió més general seria que, a veure, el que està instaurat a la política ambiental des dels anys 70-80 és el principi de qui contamina paga, no? El principi de qui fa les coses bé cobra, no? Llavors, realment, la irrupció del pagament per participació, bonificació per participació, diguem-li com vulguem, és una qüestió que s'explica més per la facilitat política de vendre el concepte que no per la seva racionalitat ambiental o econòmica. Eh, en aquest sentit, i a més, a nivell internacional, si busqueu, veureu que trobeu moltíssimes més referències a Pay as you throw que no a Save as you throw o Reward as you throw, no? És a dir, a nivell internacional està molt més consolidat el sistema de pagament per generació en el sentit de tributar més com més residus, especialment de fracció resta, generes. Ara bé, en la tendència de l'ús de contenidors intel·ligents o contenidors, òbviament, tancar el contenidor de fracció resta és molt fràgil doncs, a generar més impropis o simplement abocaments al costat del contenidor, amb la qual entenc que se sigui cautelós a l'hora de vincular, o sigui, ja no només de fer el tancament d'aquesta fracció, sinó de vincular un pagament associat a cada ús, no? Per això hem repetit que en el model de porta a porta és molt més senzill, molt més robust d'aplicar els sistemes de pagament per generació. Gràcies. Alguna altra pregunta o intervenció? Jo, Maria, volia preguntar-te com valores l'informe del Ministeri d'Hisenda o la nota interpretativa del Ministeri d'Hisenda en quant al que diu sobre pagament per generació. Bé, vull dir, el Ministeri d'Hisenda fa una classificació dels sistemes de pagament per generació, no? Que no sé si la coneixeu o no, però classifica els sistemes de pagament per generació en tres, en elemental, mitjà i avançat, no? I des del nostre punt de vista i també la nota, bueno, la contestació que hi va fer l'Agència de Residus de Catalunya, el que es diu és que el sistema elemental i mitjà, que el que el Ministeri d'Hisenda tractava d'incloure com a sistema de pagament per generació elemental i mitjà eren sistemes de reduccions aplicades al compostatge casolà o a la deixalleria
i en el cas del sistema mitjà incloïa el sistema de pagament per generació indirecta, que antigament es deia, però que ja va quedar fora també de la incorporació com a sistema de pagament per generació, que és un sistema de taxa en funció del comportament d'un conjunt de barri. En aquest sentit, des del nostre punt de vista, només el sistema de pagament per generació avançat és el que estrictament considerem com a pagament per generació, de la mateixa manera que l'Agència de Residus s'ha posicionat en aquest sentit. Molt bé. Tenim una mà aixecada per part de la Mar Riera. Mar? Gràcies, Ignasi. Bueno, era com una reflexió que potser no està tan directament vinculada a l'estudi que heu fet, que entenc que és sobretot de municipis de fins a 100.000 habitants o així, però sé que algunes grans ciutats el que estan fent és assimilar el consum d'aigua o el volum de consum d'aigua de les llars per a desenvolupar la taxa, no? de residus, i volia conèixer una mica la vostra opinió perquè, bueno, en ciutats com València això s'ha estat fent de fa anys, ha estat també molt qüestionat i ara, afront a l'aplicació d'aquesta llei, que com ja heu dit, doncs la majoria de municipis arriben tard, simplement han optat per mantenir aquesta manera de fer i volia conèixer una mica la vostra opinió. Val. Doncs sí, en tenim força ajuntaments recollits, sobretot ajuntaments grans que fan servir la base o el consum d'aigua com a base de la taxa. Això només té sentit si utilitzes el rebut de l'aigua per cobrar la taxa. I, a veure, és un criteri indirecte, val? Com qualsevol altre que no sigui la generació de residus, no? Llavors, si tu tens capacitat de mesurar la generació de residus individual, no tindria sentit no utilitzar-la. El que passa que la majoria d'ajuntaments encara no tenen capacitat de fer aquesta mesura, no? Llavors van a criteris indirectes, molt trivials i grolleres, que, com ha comentat el Rai, encara són majoritàries, com és la taxa fixa, altres casos on es fa servir criteris de tot tipus superfície, valor cadastral, o el que menciones del consum d'aigua. Aleshores, ja la bondat o no d'una opció o altra doncs depèn ja de la correlació que presenta amb la generació de residus. El consum d'aigua, tot també depèn una mica dels trams que s'hagin fet servir, etc. Jo no el veig del tot dolent, però realment la potència d'aquesta modalitat no és tant en si ajusta millor o pitjor, és en que com a element de cobrament és immillorable. No? És a dir, perquè com que va vinculat en el consum, en el mateix rebut de l'aigua, assegura uns costos de cobrament baixos i un nivell d'impagats mínim. No? I això és el que fa que algunes ciutats, com la que menciones, però també tota l'àrea metropolitana de Barcelona pel que fa al tractament de residus, no la recollida, o altres, doncs estiguin utilitzant aquest criteri amb prou èxit, diguem, no? Perquè això té un nivell d'impagaments molt baix. Tenim la paraula demanada per part de la Teresa Zamora. Teresa? Has d'activar l'àudio per parlar. Hola, Teresa? Ara s'ha No et desactivat sentim. l'àudio. Bueno, quan tinguis l'àudio activat pots intervenir. Entretant, si hi ha alguna altra pregunta o comentari. Si no, Teresa, pots fer la pregunta pel xat, perquè igual no li va l'àudio. No sé. Bé. Hi ha alguna altra pregunta o comentari?
Bueno, jo potser aprofito per comentar que arran de l'experiència que hem anat adquirint amb aquest tema, el que sí que hem vist és que aquest 2024 hi ha hagut molts més canvis que els de l'any passat o anteriors, no? És a dir, que quan repetim aquest estudi l'any vinent, ben segur que haurà sigut l'any on es notarà més la diferència d'un any a l'altre, no? Perquè realment, com deia, doncs la, diguem, molts ajuntaments han reaccionat a última hora, no? Tenim aquí la pregunta de la Teresa, en el sentit de quina és la influència de l'augment de les taxes en la desincentivació, si ho hem valorat. Ara et passo la paraula, Maria, però si et refereixes a aquest augment que hem observat del 7,86%, atès que la gran majoria de municipis de la mostra no fan sistemes de pagament per generació, sinó altres criteris, diguem, aquest canvi apropa el grau de cobertura, que és l'objectiu potser principal de la llei, però dubto que hagi tingut massa o cap incentiu, influència ambiental, no? Perquè al final pagar més o menys, o més ben dit, fer més o menys recollida separada o més o menys prevenció no afecta el teu pagament, exceptuant els casos, diguem, de pagament per generació o de bonificacions fiscals molt específiques que, com hem dit, doncs són minoritàries. Per tant, jo diria que la influència ha sigut petita o nul·la. No sé si t'he contestat. Sí, jo volia afegir que en els casos de taxa justa i de pagament per generació sí que és cert, no? Que es vinculi al fet de que la taxa s'incrementi per cobrir costos el mateix any en què s'implementa la taxa justa pot, pot crear un desincentiu, no? L'incentiu que crees pot generar desincentiu i malestar, no? Sempre nosaltres, prèviament, quan no era obligatori cobrir els costos, recomanàvem que primer s'apugés la taxa, és a dir, primer es cobrissin els costos i l'any a sobre es fes la introducció del sistema de pagament per generació, per no vincular l'increment amb la introducció d'una taxa justa o d'un sistema de pagament per generació. Llavors, de fet, aquí encara aquesta modulació encara és factible, perquè de fet l'obligació ara mateix és de cobrir costos i no d'implantar per 2025 una taxa justa, per tant, es podria fer. Gemma, volies comentar alguna cosa més? Sí, que ara em venia una mica al cap això, que tenim la normativa que està guiant-nos cap a aquest tipus de taxes, però bueno, veient que molts municipis encara no han fet el canvi, que alguns ni tan sols han passat a tenir la taxa, quines són les mesures que hauria de portar a terme l'administració central o autonòmica per potenciar això, perquè realment o controlar o penalitzar qui no està complint la normativa i com acabar de fer el salt a taxa justa, perquè realment tenir taxa justa pel mig has de tenir aquest canvi de model, que també és un tema complicat, com s'està veient. Sí, a veure, hi ha una certa incògnita sobre què passarà en relació als municipis que incompleixin aquest objectiu de cobertura. El Ministeri d'Hisenda, en la seva nota interpretativa, fa alguna menció a la possibilitat de traslladar sancions que arribin de la Unió Europea eventualment aigües avall, no? Cap a les comunitats autònomes i els ens locals. El que en algun lloc el que s'està veient, per exemple, en comentaven l'altre dia de la Diputació d'Àlaba, que està condicionant l'atorgació de subvencions a que per tant, si no estàs cobrint costos, no cal que et presentis a demanar subvencions perquè no ets elegible. Jo crec que seran més mesures d'aquest tipus soft, diguem, que no les mesures sancionadores les que acabaran aplicant, també tenint una mica en compte la història de la que venim, no? En els ajuntaments tradicionalment no els hi ha suposat cap mena de problema legal ni sancionador incomplir normativa de residus que ja passa no d'ara, sinó de fa molts anys, no? Suposo que aquesta via de les subvencions pot ser una de les més efectives. D'altra banda, en la mesura que el cànon de residus també, l'impost, vull dir, l'impost estatal de residus, diguem, s'apliqui de forma correcta, que encara no passa del tot,
doncs també els ajuntaments sentiran més la necessitat de repercutir aquests costos en els seus contribuents, no? Una altra cosa és si aquest incentiu és suficient per donar el pas a taxa justa, que això és una altra qüestió. Sí, jo penso que a nivell legal ara mateix encara està lluny, no? L'obligatorietat d'implantar sistemes de recollida d'alta elevada eficiència i la derivació en sistemes de pagament per generació. O sigui, ja la llei invita, no? I promou que s'introdueixin aquests sistemes, però de moment no hi ha cap calendari establert, no? I això és el que des del meu punt de vista faria falta si és que realment hi ha una implantació efectiva a un nombre majoritari de municipis. No? Perfecte. Doncs, si no hi ha res més, ho deixaríem aquí. I ha sigut, un plaer presentar aquest estudi del 2024. En pocs mesos començarem a fer el de 2025. La gravació estarà disponible a partir de demà a la web, conjuntament amb l'informe complet, que ho podeu descarregar doncs, tant des de la web de l'Observatori de la Fiscalitat dels Residus com des de la web d'AEN. Doncs aquí ho deixem. Moltes gràcies i fins a la propera.